No, bueno, és el primer cop que participo en una carrera. Fa qüestió de 5 o 6 mesos que vam començar a córrer i, bueno, com que és la que té nom, és la que coneixia, ens hi vam apuntar. Doncs em sembla que és el quart any que venim i, bueno, és de les maques, les que ens agrada córrer, és de les curses que té molt ambient, té calaixos, que també va molt bé per poder sortir. Tinc 70 anys, però faig 53, 54, avui espero fer 50, si puc, perquè m'he preparat bastant, o sigui que jo crec que faré 50 o 51. Baixar de l'hora, com a mínim. Aquest és l'objectiu. Si no, ja ens retirem. Arribar a la 90a edició amb l'estat de salut amb què ha arribat, amb la multitudinària participació que hi ha, doncs demostra realment això, no? Que Barcelona és una ciutat esportiva de primer ordre i que a més les coses es van ben fetes. Jo havia corregut les categories inferiors, havia guanyat de juvenil, de júnior, i bueno, independentment del resultat aquí, aquesta cursa és molt de caire popular, i el que es tracta és que la gent surti al carrer a córrer, a fer atletisme, ara durant tot el matí hi ha els col·legis corrent aquí per Montjuïc, això del que es tracta, de que la canalla surti i corri i s'ho passi bé pels carrers. Ha estat molt dur el tram final. La veritat és que ha anat molt bé fins al quilòmetre 7 i mig, 8, però l'últim quilòmetre i mig se m'ha fet superdur, molta pujada. Però bueno, ara arribar amb baixada també et dona temps a recuperar una miqueta.